Andalucía. Ara passem a les paraules de Miquel Martí Pol, el poble, que com tots sabem, el poble, hi ha molts pobles dins d'un sol poble, però el poble al final és el que és i el futur és important, però també és important el present i el dia a dia que compartim. Barques de paper paraven la llarga quietud del vent. Almenys ens han deixat l'honor de caure sols. En les meves paraules no he volgut que fossin rituals per passar simplement aquest pas, sinó dir veritablement el que sento, i el que sento és que Catalunya avui està dividida i el que cal és treballar perquè Catalunya vagi en una única direcció, tots plegats. Si el poble català no va plegat, evidentment mai ha aconseguit cap dels seus objectius.